Bueno, esta es mi quinta participación y bueno, es una de las mejores carreras que hay en Barcelona, tanto de gente, de espectáculo y de bien organizada. Jo és la primera vegada que vinc, jo vinc de Tarragona, he vingut amb la gent del Club de Tenis Tarragona i tots molt contents de venir a participar i córrer per primera vegada a Barcelona. Doncs el meu repte, bueno, ja a veure si puc fer força de 50. Sobretot passar-ho bé i baixar de 50 minuts. Bueno, intentar de bajar de 44, si podemos, y si no, disfrutar. ¡Vamos a ver a Barcelona! Hem vingut a animar la nostra mare. Cridarem el seu nom. Mami, mami! L'entorn que acompanya aquesta cursa i el públic que l'acompanya és molt especial. Jo cap als 7-8 ja crec que necessitaré ànims. L'ambient que hi ha a l'arribada, no? Doncs és molt important pels corredors i durant la carrera, sobretot, altres anys l'he fet i hi ha molta animació, que és molt xulo.